Consulta de psicología Luchi Martín. Yo podía con todo y sin darme cuenta cargaba con pequeños problemas que no acababa de resolver sobre mi conciencia o mi inconsciencia. Empecé a sentirme mal y decidí pedir ayuda. Me sentí escuchada, acogida, comprendida. Aprendí diferentes maneras de afrontar mis conflictos. Aprendí sobre todo de mí misma con la ayuda y las pautas de mi psicóloga. ¿Y tú? ¿A qué esperas a sentirte bien? Llama cuando me necesites. La regidoria de joventut finalitza amb la primera edició de les tres que durà a terme la segona tongada d'activitats, escollida principalment pels mateixos joves, dins un procés de votacions oberta que es va dur a terme l'any passat. La darrera activitat, una room escape. La gent físicament sí que es tanca dins d'una habitació i amb trencaclosques i buscant pistes i una mica d'enginy tenen tots els recursos dins de la mateixa habitació per poder sortir. A Sant Andreu de la Barca de tan sols 20 minuts. L'hem comprès. Les de Barcelona acostumen, i les professionals acostumen a durar una horeta. Aquí dura 25 minuts, mitja hora amb l'explicació i és temps suficients perquè ells captin una mica la mecànica i si els agrada que després provin en una festa d'aniversari, per exemple, que els joves doncs, entre 4 o 5 li regalin anar tots junts a un room escape professional i que provin doncs, del tema que els agradi. Això només han de buscar al Google i ja... Entre els participants, a l'hora de la recerca de pistes per poder sortir de l'habitació, nervis. Ens hem estressat una mica, però de cop algú trobava alguna pista i tot sortia bé al final. I estratègies diverses. Sé molta gent. Buscant i buscant és el secret, en realitat. Amb una bona nota. Aquesta, per ser gratis, un 10. Avui dia 17 ha sigut la primera de les activitats per a tres grups d'entre 4 i 8 participants. És divertit, t'ho passes bé perquè estàs una mica tens perquè... Sembla una aula totalment normal i no penses on pots trobar pistes i quan les trobes pues és emocionant. Tinc molta paciència i bueno, que també gaudeixin de l'estona que estiguin aquí dins. Demà dimecres i dijous es realitzaran la resta per així tancar aquest cicle. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro, di por San Andreu Televisió.